col·loquialment la vida ja sé que no és gaire ortodoxa ni correcta, però aquests traductors valencians no troben així. Bé, aquest és el tenim català d'aquí, mossegador, arrapador, tenaç, ens empenyia aquell amor, infame, determinava situacions, ens queixàvem els dos bramàvem, gèiem els dos, al capdavall les víctimes, reien els veus, mirant-nos escampats per sobre el cobertor, sobre els llençols del llit august, desencolat d'amor. La teua mare entrava amb una safa sense mirar-nos, sense dir-nos res, comprenent tantes coses, masses coses. M'abotonaves, agraïda, jo, atarantat, dempeus, i en acabar, sempre amb les ales